En aquest vídeo veurem el districte de Shibuya, el parc Yoyogi i el temple xintoista Meiji-jigu. Shibuya és un districte on hi ha molts comerços, locals d'esbarjo, grans magatzems de roba, de moda i restaurants. El que veiem sortint de l'estació de Shibuya per la sortida de Hachiko, anomenada així per l'estàtua del gos que anava cada dia a esperar el seu amo, un professor, a l'estació. Un dia l'amo es va morir i el gos va continuar anant a esperar-lo fins que també es va morir. Al mateix indret amb el semàfor de vianants en verd. Al mateix indret de nit. Carrers al voltant de l'estació de Shibuya. El parc Yoyogi, de 70 hectàrees, amb més de 100.000 arbres de 365 espècies diferents. La porta Harajuku del parc Yoyogi. Porta Tori, d'entrada al recinte del temple Meiji, fet amb un tronc de xiprer de més de 1.500 anys. Pou d'aigua del temple. El temple xintoista Meiji va ser construït l'any 1920, dedicat a l'emperador i a l'emperadriu. Peces de fusta on hi pots escriure els teus desitjos per a que siguin escoltats pels déus.